Pero no vienen a un futuro. No te hacen infeliz, no veo energía fantástica. I de l'associació del mercat, i el que volem és comentar, donar a conèixer a la gent de fora, que molts ja ho coneixen, un plat que fem aquí a aquestes terres, que és com un clavadell. Som ja uns 50 restaurants que estem formant Platigot, i en aquestes jornades ne formem 23. L'any passat n'eren 13 i enguany estem 23 persones fent les jornades aquestes. Són unes jornades que ens ha costat poquet organitzar, perquè és un plat que trobem pràcticament a totes les cartes dels restaurants. Tu sí que ves Sabadell, ¿eh? Tu sí que ves Sabadell.